Bona vesprada a tots i a totes i benvinguts a l'acte de cloenda de la primera gira del disc Canta i Balla. En primer lloc, volem demanar la presència de la regidora de Cultura, Encar Mifsud, i de l'alcaldessa de Tavernes de la Valldigna, Lara Romero, perquè es dirigisquen unes paraules. Molt bona vesprada a totes i tots. La veritat és que és un goig tindre-vos ací avui en un dia tan important per a les nostres tradicions, per al nostre ball, per a la nostra cultura. I la veritat és que, en primer lloc, vull donar les gràcies als quatre grups que van gravar aquell LP en el 1979. Donar-los les gràcies perquè que recuperen ara este disc és una fita extraordinària perquè ens porta a viatjar, a recordar tot el que eren els nostres balls, les nostres cançons, que els grups de balls continuen mantenint-los i posant-los en valor. Vaig tindre el privilegi d'estar en la primera edició que es va fer dels quatre actuacions que s'han fet. Vaig estar en Ibi i la veritat és que va ser superemocionant. Cada imatge, cada paraula, cada record de totes les persones que han format part dels quatre grups de balls populars. La veritat és que avui és un dia emotiu, avui és un dia de recordar, de posar en valor la nostra cultura, les nostres tradicions, emocionar-nos en cada cançó, en cada imatge que veurem, perquè ens conta la nostra història, la història de cada poble, perquè cada grup de balls ha transmès a través de les seues cançons i dels seus balls la història de cada poble. Veurem indumentàries diferents, músiques diferents, però unides totes per una tradició, una cultura, una llengua, i això pense que s'ha de posar en valor. Així que moltes gràcies al grup d'Ibi, al grup de Carlet, al grup de Castelló i al grup de Tavernes per la gran tasca que esteu fent. I permeteu-me que, bé, com a regidora de Cultura de Tavernes, em dirigisca especialment al grup de balls de la nostra localitat. Moltíssimes gràcies per tot el que esteu fent. Encara recordo pràcticament, jo no he anat mai als balls a ballar, però crec que m'he criat, seria per ací més o menys, quan cada divendres en els escalonets de l'edifici d'on assajàveu, que si no és així serà un poquiu més arrere, però esperant que les meues amigues isqueren, sempre li di a Manolo, el mestre que estava en aquell moment, Manolo, jo vull ballar. Si vens en parella, bé, si no, no. Clar, ni els meus germans, ni els meus cosins, ni ningú volia, però malgrat que no he ballat mai, he estat sempre al costat del grup, en cada actuació, des de menuda, posant, acompanyant-los als viatges que feien, no? Però vull dir, una llarga història que heu mantès, continueu, l'escola està creixent i per això que moltíssimes gràcies per tot el que esteu fent, moltíssimes gràcies per recuperar la nostra cultura, uns balls especials i per molts anys al grup de balls populars i continueu treballant com fins ara. I com he dit, és un dia de record, d'emocions. Jo ja en els assajos, i vaig a fer un poc de spoiler, jo en els assajos veure a gent que feia tantíssim de temps que no ballava, però que sempre estan en la memòria de tots com a uns grans balladors, unes grans cantadores. La veritat és que és emocionant. És emocionant que familiars i de gent que ha format part dels balls i que malauradament ja no estan entre nosaltres físicament, però que en el record sempre formaran part de la nostra història. Així que disfruteu, emocioneu-vos i moltíssimes gràcies i per molts anys més de balls, de cultura, de tradició i de defensar la nostra llengua. Molt bona nit i ja li passo la paraula a la nostra alcaldessa, Lara Romero.
Gràcies, Encar. La veritat que avui és un dia especialment emocionant. Que el Canta i Balla, la Cloenda, siga a Tavernes, per a nosaltres ens ompli d'orgull, perquè al final parlar dels balls populars d'ací de Tavernes, també d'Ibi, de Castelló de la Plana i dels amics i amigues de Carlet, és parlar de tota aquesta tradició que tenim com a poble valencià. Mireu, avui venia pensant pel camí en totes aquelles cançons que ma mare encantava quan era menuda. Pensava també en les cançons que jo cantava amb ma abuela i al final recorde, no? En festes del poble, com Pura mirava a la seva filla Zulema i la mirava en uns ulls com només una mare sap mirar a la seva filla. I vos poso aquest exemple perquè a Tavernes, igual que als amics que acabo de mencionar, el més bonic que tenim és aquesta transició generacional, la transició del que ens representa com a poble valencià. Ens representa sobretot i per damunt de tot la nostra llengua, la llengua en la que hem nascut, la llengua dels nostres avis, dels nostres avantpassats, dels nostres pares i mares, que són els que ens l'han transmès també amb la melodia més dolça que és la cançó valenciana. M'agradaria recordar també a totes les persones que fan possible el dia d'avui. Treball incansable, perquè sempre, no, som del pensar que amb les ganes, la il·lusió i sobretot la emoció, tot és possible. I avui és possible que més que mai quede palesa aquesta flama de la tradició tan nostra. Aquestes cançons arriben gràcies a la veu, però també a les vivències de cada poble. Com bé deia la regidora, cada tradició ve marcada també per la seva indumentària, pel folklore d'allò que a ells i elles es representa dins de cada poble. Els vostres cants són el reflex d'un temps passat, però també ens obri aquesta porta al futur. Un futur que en l'escola que tenim a Tavernes queda pràcticament assegurat. Com he dit, és importantíssim i molt, molt, molt loable el treball incansable que es fa, també des de Tavernes, per a mantindre sobretot aquesta il·lusió i aquesta esperança de que els nostres balls i els nostres cants tenen el futur assegurat. Gràcies a totes i tots. Tenim en el record també a tots aquells i aquelles que ja no estan entre nosaltres, perquè també amb el seu esforç han fet possible que avui continuem transmetent eixe folklore i eixa cultura tan nostra amb les mateixes ganes, si cap. Per tant, desitjar-los que passen una fantàstica nit, que s'emocionen i que la visquen amb tota la il·lusió que s'ha preparat aquest espectacle que ara ja comença. Bona nit. Bueno, reclamem la presència d'una parella de cada grup per a fer una entrega d'un detall per part de l'Ajuntament de Tavernes.
Amics i amigues del folclore, diferents representants d'associacions de tavernes, amics de Carlet, Castelló de la Plana, Ibi, cronista oficial de tavernes, regidors i regidores, regidora de Cultura, alcaldessa de tavernes, veïns i veïnes, benvinguts a Recuperem Canta i Balla. Sabeu per què m'he escollit esta data per a un acte com aquest? Demà és el darrer diumenge d'octubre, una data amb una càrrega simbòlica per als valencians tan gran que no podíem ni volíem deixar-la passar. Un diumenge en el que a partir de 1960, des de diferents punts s'aplegaven al Puig en romeria i es juntaven per reivindicar allò més nostre, la cultura, la música i el més important, la nostra llengua, la que parlem i amb la que cantem. Avui ens trobem a la Casa de la Cultura de Tavernes en la quarta edició d'aquest espectacle. Un homenatge a la cultura, a la tradició, a la història del País Valencià. Per això volem explicar què va passar cap a finals dels anys 70. L'any 1979, es va enregistrar un LP de música tradicional valenciana, un dels primers. I per aquest motiu es van reunir quatre de les agrupacions valencianes més importants del panorama folclòric del moment. El nom no podia resumir-ho millor, la seva intenció. Canta i balla. Després de la seva publicació, del seu èxit i de les posteriors edicions, mai es havien reunit els quatre grups per a tocar i ballar junts. Avui ens trobem per quarta vegada ací, tancant esta primera gira, després de passar per Ibi, Carlet i Castelló de la Plana. Ara els demanem que facin un viatge als anys dels finals dels 70, on el canvi polític ho va marcar tot. En l'àmbit polític estàvem encaminats cap a l'autonomia. L'esperit de l'època era rigorós amb la revisió de la nostra cultura i amb la recuperació de la nostra llengua, la nostra història, la nostra literatura i els nostres costums. Quan de folklore, el treball va ser de revisió. Van arreplegar allò que la secció femenina havia mantingut, revisant les lletres castellanitzades i recuperant aquells balls que a la secció femenina els havien paregut monòtons, però que tenien un gran valor. Toni Mestre, periodista valencià i membre del grup de danses d'Alimara, es va encarregar del projecte Canta i Balla. L'enregistrament fou als estudis Tabalet d'Alboraia, el primer estudi de sonorització del País Valencià. I va ser el mateix Toni Mestre qui va presentar aquest projecte amb les següents paraules. Canta i balla, una invitació feta a crit imperatiu, ens obre les portes d'aquest treball discogràfic que avui tens a les mans, amic o amiga. Aquesta invitació, quasi una ordre, ens arriba en el moment oportú i amb les paraules justes, cantar i ballar. El nostre estil, a la valenciana. L'esforç i el treball de quatre grups folclòrics del País Valencià ens arriben des de quatre comarques diferents amb tota la càrrega emocional i sincera d'allò que cal recuperar i restaurar perquè se sap autèntic i autònom, amb sabor d'arrels que ens aferren a una terra nostra i ben nostra, fèrtil i generosa, que la manca de conreu i d'atenció ha estat a punt de convertir en un erm.
La cultura popular del País Valencià no ha mort, però s'ha vist en greu perill de desaparició. Aquest àlbum que avui se t'ofereix no és una antologia arqueològica, una peça de museu o una curiositat turística. És la saba i el fruit d'un poble antic que renaix amb força, que retorna valent al vell camí, que redreça la seva història amb optimisme i necessita del passat per enfrontar el futur. No és un punt d'arribada, és un punt de partença que necessita de la teua ajuda, valencià o valenciana, per seguir endavant. Castelló, Carlet, Tavernes de la Valldigna i Ibi. Quatre fites en la reconstrucció de la nostra cultura popular. Quatre passes endavant en el camí del treball ben fet. Quatre noms escrits ja amb lletres d'or en la nostra història de poble que no vol morir. Que el seu esforç i la seva fidelitat troben en tu, amic o amiga, un eco de germanor i solidaritat. Fes-te poble amb el poble, valencià, amb aquests valencians, i seguint generós la seva invitació. Canta i balla. Toni Mestre, del grup Alimara. I així estem, els quatre grups d'aquell emblemàtic disc, uns quants anys després, units per a homenatjar i celebrar els més de 45 anys de l'eixida de Canta i Balla. Les rondalles ja estan preparades, l'LP ja està rodant. Amb tota la nostra sinceritat i agraïment, esperem que els agrade. Es deixem amb l'Associació Cultural El Trencall de Carlet. Ara sí, que comença l'espectacle. Bon vespre, ara sí, senyores i senyors, anem a presentar-vos el Trencall de Carlet, Bernat Nogués. I Lola Moltó. Bo, a Carlet es ballava a les rebelles des de fa molt de temps i hi ha referències del ball tradicional que es feia per Sant Bernat en el llibre Vida i virtudes i favores de la veritable Luisa Zaragoza, per Josep Vicent Ortí i Mayor, editat a València en 1749, i per tant els fets ocorreguts en el Vall de Carlet van passar només començar el segle XVIII. Posteriorment es tenen referències de la gent que es reunia a la Creu, al Raval, i per a ballar i per a cantar. De fet, era tan gran l'afició a Carlet pel teatre, el ball, el cant, la música, que en 1898 s'inaugurà el Teatre El Siglo, un teatre de ferradura italiana de tres altures de gran categoria. Per això ha entrat dins del circuit estatal de les més prestigioses companyies de teatre i va ser també la seu on els aficionats de Carlet pel ball i el cant desenvoluparen i mantingueren el patrimoni cultural tradicional. A principis dels anys 40 es crea coros i danses de Carlet, que amb els balls que es conserven aconseguiren nombrosos reconeixements. En 1945 guanya el primer premi en el concurs nacional. En 1957, primer premi en el concurs de València i primer premi en 1972 en el concurs nacional. Com a coros i danses també feren nombrosos viatges. Cap a l'any 75, un grup de joves amics decidí fer una colla que replegava i recuperava cançons populars, preguntant a la gent major del poble, i és així com naix el grup Sent i la Mare, que va replegar cançons com El Borreguet o L'altre dia a València, que per cert és Lola la que grava, canta i balla aquesta cançó. Però jo en 18 anys, ja sé. També començarem a aprendre els balls de secció femenina i en 1976 naix ja el Trencall de Carlet.
El Trencall va tenir en els anys 70 i 80 una relació important amb el grup Alimara de València i acudien a la societat coral El Micalet on intercanviaven coneixements de ball, costums, indumentària i recuperació de la cultura valenciana. És així on coneixen a Toni Mestre, que va ser el principal impulsor del disc Canta i Balla i que avui commemorem junt al grup d'Ibi, Millars i Tavernes, que el vam enregistrar als estudis Tabalet, ubicats en Alboraia, un LP de música tradicional valenciana, on es mostrava part del folklore de les nostres comarques. El grup de Carlet ha participat en nombrosos festivals de tot l'estat espanyol, però vull ressaltar sobretot els festivals de turisme Hasta de Madrid i el de Torremolinos, i el festival que organitza CIOF, que s'anomenava Arraigo, CIOF, el Comitè Internacional de Festivals de Folklore, i el INAEM, Institut Nacional de les Arts Escèniques del Ministeri de Cultura. Com he dit, doncs, ha participat per tot arreu i, en fi, a més també ha anat a l'estranger. Sí, Alemanya, Itàlia, França, Portugal... I Puerto Rico. Per tot el món, sí. Per tot el món en conregut. Bueno, des de 1992 s'organitza un festival anual a Carlet que s'anomena Aplec de Folklore Ciutat de Carlet. Realitza cursos de ball i de rondalla, col·laborant diferents actes com la Cavalcada de Reis, el Pregó de Festes, la Processó Cívica del 9 d'octubre. Ha organitzat exposicions i mostres d'indumentària i de fotografia. Ha realitzat vídeos sobre indumentària i col·labora amb les dues bandes de música de Carlet. Donem pas a l'actuació de l'associació cultural El Trencall de Carlet. Thank you.
a trinar el meu canal.
mar de la mar. Vaig veure una fadrina, venia de passejar. Jo per a mi portava bossa dins lo corset. Ara, com la nota, ara, com la nota, tota ja en dominaron. Que entreguem els arrobes, que mengem els arrobes, que mengem els arrobes. Ara, com la nota, a Castelló de la Plana, els components del grup de coros i danses van decidir transformar-se en un nou grup modern i adaptat a la nova societat. Així fou com el 1977 ja tenien aprovats els estatuts d'una nova associació cultural definida com a agrupació folklòrica. Un dels primers reptes que tingué el Millars va ser justament la participació en l'enregistrament d'un disc amb cançons i balls de tot el país. A l'hora de triar les cançons no va haver cap problema. El repertori de l'anterior grup encara era l'únic que es dominava. La singladura del Millars cap a la investigació i recuperació estava a punt de començar, però de moment només tenien del nord les Camarades de Vinaròs i de la ciutat de Castelló les Marineries, les Seguidilles, el Bolero i la Jota. El Millars, des del seu inici, es plantejà una renovació del folklore en tots els seus aspectes. És per això que el grup prengué un caràcter reivindicatiu, participant en actes populars i culturals. També representà el folklore valencià dins i fora del país. La investigació de la cultura popular ha estat la fita del grup i la seva difusió s'ha fet manifestar en publicacions nombroses de llibres d'indumentària, vídeos de mostres, enregistraments de cançons i materials didàctics. El Millars, compromès amb la societat valenciana, treballa per la recuperació i manteniment de les danses del corpus de la ciutat, del ball de plaça o ball perdú de Castelló, i és membre organitzador del Festival de Danses de l'antiga Corona d'Aragó, membre fundador de la Federació de Grups Folklòrics de Castelló i membre de la Federació de Folklore de la Comunitat Valenciana. En l'actualitat, compta amb un ric arxiu, amb documentació, a més d'estar representat per una rondalla, cantadors, dolçainers, tabaleters i un nombrós grup de danses de parelles de ball. Tot seguit, els anem a oferir el nostre repertori que representa la nostra ciutat i que se va fer inoblidable en el Canta i Balla. Moltes gràcies. En primer lloc, les Marineries de Castelló de la Plana. Es tracta d'una varietat del fandango anomenada malaguenya, molt arrelada a la comarca de la Plana i especialment al Raval de Sant Fèlix de Castelló. En vam aprendre les passades dels balladors mateixos del Raval al principi de fundar-se el nostre grup, gràcies al fet que músics, balladors i cantadors anònims les van perpetuar en el temps. Les Marineries de Castelló són, amb tota la seva força, la més viva mostra del ball de la nostra ciutat. Un, dos, tres, i...
gràcies. Les seguidilles de Castelló. Es tracta d'una versió d'escola de les seguidilles, és a dir, que no té un origen popular, sinó que està creada per un mestre d'escola a fi que la burgesia de la ciutat poguera lluir-se en els balls exclusius de les sales reservades per a ells. Rescatat per les formacions de postguerra, ha arribat fins als nostres dies. Les seguidilles de Castelló. Va ser el preferit de la noblesa, aviat va passar a mans del poble i dels balladors professionals. Així, a les darreries del segle XVIII, era costum generalitzat ballar-lo en els entreactes o en acabar les sessions de teatre. Ja siga del fandango o de les seguidilles, el bolero pren i conserva el buen parado entre les dues parts de què consta. Igualment es compon d'una introducció instrumental i de cobles que estan separades per tornades també instrumentals. Seguidament, el bolero de Castelló. Thank you.
Carleta. La Jota és un ball i cant d'origen popular. El seu naixement és més recent del que em pensava. Si bé queda la disputa de si va ser a l'Aragó o a l'antic regne de València, on va veure per primera vegada la llum. L'expansió per tota la península, incloent també Portugal i tot l'estat espanyol, no deixa dubte que es tracta d'un dels balls més populars. Al País Valencià s'han conservat jotes a totes les comarques, si bé a cada zona tenen les seues peculiaritats pròpies. Si farem una clara divisió, n'hi hauríem de destacar les que van ser creades per mestres de ball, les jotes anomenades d'escola, i les que la gent ballava lliurement seguint el ritme dels músics, les jotes anomenades populars. La jota de Castelló pertany a les jotes d'escola. Yo la jota cantaré. Siendo en un plat de chulles, yo la jota cantaré. Sant Miquel amorós.
groc a Castelló. Sant Cristòfol a l'Alcora i Sant Roc a Castelló. Moltíssimes gràcies. Als anys finals dels 70, el panorama folclòric de la província d'Alacant es trobava debilitat. Poques havien sigut les agrupacions que havien continuat des de la disgregació de la secció femenina. Afortunadament, el nostre grup es va saber fer una transició democratitzadora. Al mateix temps, l'any 1979, any en el que es va gravar aquest disc, a Ibi es van recuperar les danses i el ball del virrei de l'oblit de la memòria. A finals dels anys 70, recordem actuacions a les Fogueres d'Alacant, el viatge a Pontevedra, la participació al programa Gente Joven de Televisió Espanyola i les diferents actuacions per la província d'Alacant. En aquell 1979, el grup de danses d'Ibi li va arribar de la mà d'un seguidor molt folclòric una invitació per a dur a terme un nou projecte. Diuen que a aquell seguidor li agradaven i volia que la nostra rondalla representara la província d'Alacant en un projecte musical. Un seguidor que va ser periodista i membre del grup Alimara. Ell era Toni Mestre. Gràcies a Toni Mestre apareixem en Canta i Balla. Anys després ens convidaria a assistir als matins de festa a València. Toni Mestre, en certa mesura, va ser qui ens va propulsar en aquells anys. Des d'ací, el nostre humil homenatge cap a ella. La rondalla del grup de danses d'Ibi mai havia acudit a una gravació aixina. Ens diuen alguns tocadors que van anar a una casa, en meitat d'un camp de xufes en Alboraia. Eren els estudis Tabalet. A l'arribar van templar els instruments i els van convidar a horchata i fartons. Els tocadors estaven separats per biombos i alguns d'ells conten que va ser complicat tocar perquè estaven acostumats a veure a Carlos el Sabater començar el ball amb una cabota. Aprofitem també per a felicitar a Carlos el Sabater, a Victoriano Guillem, a Antonio Cascales i a Sarri, que encara continuen tocant i cantant en la rondalla, sense faltar a una actuació, com els podreu veure a continuació. De manera especial, volguérem també recordar esta nit a Juan Carlos Reig, guitarró de la rondalla durant molts anys que va quedar gravat per sempre en les cançons d'Ibi de Canta i Balla i que va faltar recentment.
És per això que esta nit la nostra intervenció en esta actuació se la dedicarem a Juan Carlos Reig i al seu guitarró. Donem pas a la música i al ball. Cantarem i ballarem algunes de les cançons que vam gravar en Canta i Balla. Començarem amb un ball alegre, com esta nit, perquè sempre quedarà a la memòria aquestes quatre actuacions que hem fet. Començarem amb la Pedreguera de Benissa. Està clareta ja, està clareta. Que està parant-se les castanyes. Està ja. Sí? Vale. Pedreguera. Va ser al grup de danses d'Ibi qui li va tocar representar a les comarques del sud. La veritat és que va ser una sorpresa, però en eixe viatjar, en eixe estar, en eixe moment, va fer que ese folclore, quizás més desconegut per a la gent de València i Castelló, entrara en contacte en tot el món del folclore. El primer ball que hem interpretat és un ball de benvinguda mariner del poble de Benissa, que era la Pedreguera. I ara es farem una jota del nostre poble, que es diu el trompot. Mira,
si ha corregut terreny, mira si ha corregut terreny. Ja està de les sargans i el torre està de ser. I el d'amor de safari, i el d'amor de safari. Mira si ha corregut. Per aquell temps, el grup de danses d'Ibi pràcticament sols sabia les valls del poble. Van tindre que, d'alguna forma, agarrar valls d'altres localitats. Jo recordo una que vam agarrar amb molta alegria, que era unes seguidilles que hi havia en un poblet perdut per ahir, que es deia La Sarga, una pedania de Xixona, entre Xixona i Alcoi, que apenes estaven posades de moda, no? D'ara també, del nostre poble, anem a oferir-los un ball, es diu La Villanera. La Villanera és un ball alegre, un ball que es balla en rogle, les parelles agarrades,
i van jugant, fent ponts, fent cadenes, com ara veuran. Per a tots vostès, la Villanera. Mireu, us han volgut cantar, heu vist que n'hi havia lletres en castellà, eh? És la... Quizás les comarques del sud han patit més eixe vindre de les persones que venien a, sobretot al nostre poble a treballar, i una mescla en què ja es combinaven les lletres en castellà i en lletres en valencià, i és la pura realitat d'avui en dia en el nostre poble. Perquè a primers de segle XX eren 3.000 habitants i ara en l'actualitat són 25.000. I clar, tots nascuts en el nostre poble és pràcticament impossible. Bueno, anem a acabar en un ball, en una jota, que és una jota de Castalla. Nosaltres diem la maja, però realment és la jota rodà. I també volem dir unes parauletes com: senyores i senyors, avui s'acaba Canta i Balla, on quatre pobles en il·lusió han cantat i ballat a la nostra terra. Per tots vostès, la jota rodà.
Porta de carrer. Bona nit a totes i tots i bona nit, Carlos. Bona nit, Zulema. Quin orgull ser per fi els anfitrions d'aquest acte i quin plaer poder estar present en un esdeveniment que, per a nosaltres, passarà a formar part de la història del folklore valencià. En les actuacions prèvies del Canta i Balla, sempre hem començat la presentació contant un poc la història del nostre grup, però hem pensat que a aquestes altures ja us ho deveu saber de memòria, i hem optat per allò més casolà. Vam nàixer l'any 1975 i l'any que ve celebrarem les noces d'or amb la música i les danses valencianes, gràcies a tota la gent que ha format part d'aquesta història tan bonica. Poc havíem parlat del que va passar pocs anys després de formar-se el grup, quan una discogràfica anomenada Estudis Tabalet es va posar en contacte amb Tonet el del Molí, el president del grup, per oferir la gravació d'un disc amb altres tres agrupacions que abarcaven tot el territori valencià. Avui tenim la sort de comptar amb diverses d'aquelles persones, tant a l'escenari com a la sala, i hem pensat que és el moment idoni per homenatjar-los a tots i a totes, tant les que avui es troben ací com les que ja ens han deixat. És per això que volem que pugen a l'escenari perquè es pugueu conèixer. Volem començar anomenant a dues persones que ja no es troben entre nosaltres i que no hem pogut localitzar a les seues famílies. Ells també mereixen un reconeixement a la dolçaina Toni el Correger i a la bandúrria Àngel Hernández. Les primeres, però no menys importants, les cantadores del disc, Marisol Grau i Reme Gandia.
a la bandúrria Arturo Cholvi i recollirà el seu detall la seva neta i antiga balladora del grup, Isabel Manclús i Cholvi. Al guitarró, Ximo Sansaloni, i al llaüt, José Luis Durà. També els jaüts. El tio Luis, el socarrat, recollirà el seu detall el seu fill Eduardo Escribuelo. Juan Gandia, Gandieta, i recollirà el seu detall la seva neta i directora del grup, Susana Gómez Gandia. A les guitarres, Bartolo Brines i Pep Ortiz. Josep El Cimatero recollirà en el seu detall les seues filles, Sofia i Amparo Sancho. Panderos, Juan Ramon Gandia i Maria Amparo Grau pujaran el seu nom la seva germana, Gemma Grau. Les postisses, Anna Magraner i Assun Núñez, i recollirà el seu detall la seva filla Victoria Navarro i Núñez.
coordinadors del disc, com a membre de la directiva del moment, Luis Montoya. El nostre president, Toni Juan, per a tots, Tonet el del Molí. Recolliran el seu detall, la seva viuda, Amparo Petit, la seva filla i balladora, Amparo Juan, i la seva neta i balladora, Amparo Grau. Moltes gràcies a tots per fer possible aquell disc. Tots passeu a formar part de la història del folclore valencià i el vostre nom. Com va dir Toni Mestre, també queda gravat per a nosaltres en lletres d'or. Passem ja a presentar el que el grup de Tavernes ha preparat per a aquesta ocasió. Tavernes obrirà la seva actuació amb una de les peces que sovint obri els nostres espectacles. Es tracta del Ball de Comptes per la de l'U de Tavernes, cantat per les nostres tres veus actuals, Mila, Rosana i Reme, i avui també amb la col·laboració de Marisol Grau. Senyores, senyors, rebem el grup de balls populars La Vall de Tavernes amb el Ball de Comptes per la de l'U. Esperem que gaudeixin del nostre espectacle. Moltes gràcies.
Bona nit a totes i a tots, una vegada més. Ja sé que lo normal és que entre ball i ball siguen els de la rondalla o algú que presenta des d'allà darrere, però és que jo soc balladora, no sé tocar ni cantar. Així que, quan dic ballar, doncs dic, vaig a presentar des d'ací davant. Podria començar parlant, com en les prèvies edicions de Canta i Balla, que hem començat amb una de les peces més emblemàtiques del nostre repertori, etc. Però no, avui no. Avui vull parlar de tota la gent que tenim a l'escenari, perquè des del primer fins l'últim formen part de la història del nostre grup. Avui tenim a la jovenalla, els que ens trauen els somriures, els cabells verds també. Avui tenim els que duren i duren i no es cansen mai. I així segueixen. I tenim els benvinguts, els músics, que quan els necessitem, així estan, acompanyant-nos. I tenim els retornats, que quan van saber la magnitud de l'acte van dir, jo també vull estar. Sols en dir que ahir a l'assaig general no cabíem a l'escenari la pell de gallina. Anem a seguir amb una peça entranyable. Recordeu eixe cazador cazando? Que informal serà tot avui, perquè pense parlar així no tot el rato. Sense explicacions tècniques de que un bolero tinga tantes parts. Seguim amb una de les preferides de molts dels balladors. La meua no, que cansa molt. El bolero de Tavernes.
Bueno, poc hem parlat de lo mudades que van les xiques. Quasi totes d'estreno de dalt a baix. Vull dir una coseta fora de guió, i és que sé que n'hi ha molta gent que no ha pogut estar ací avui, però ho està veient des de casa. Sabeu que estem retransmetent en directe. Jo volia mencionar a dues persones. Una és una balladora que acaba de tindre un bebè i està en sa casa mirant-ho. I volia donar-li la benvinguda a Josep, que d'ací uns anyets era ballador. I també... I també una persona que està veient-ho des de sa casa en Suïssa, a Marianne, que era una de les persones que van gravar i avui no ha pogut estar. Gràcies, Marianne. Les valencianes, un dels estils més espectaculars del folclore valencià. I a Tavernes en tenim unes quantes. El grup va arrencar fa quasi 50 anys amb valencianes i nosaltres seguim i seguim insistint. Quan el grup es va formar, amb nosaltres teníem a molts músics de la banda de música. Les rondalles d'aquella època no eren solament de corda, també duien vent. A les últimes actuacions ja hem comptat amb ells, familiars i amics de balladors que han volgut estar amb nosaltres en dates importants i avui no anava a ser menys. Ens acompanyen per a la següent peça els seus músics. Aneu pujant. Al saxo, Juanjo. Al requinto, Llorenç. Al trombó, Batiste. I a la trompeta, Isra i Vicent. I no menys important és Laura, que amb el seu clarinet acompanya la quadrilla del Molí en cada actuació nostra. I ara, que ja els tenim ací dalt a tots i ja estem preparats, he de dir que jo sóc de valencianes a més no poder. I recordo fa molts anys, no sé si la tinc propet, però Elena i jo mos barallàvem per ballar esta cançó davant al mig. Solia guanyar ella. Ahí lo dejo. Acompanyats per la veu de Reme Gandia, ma mare, valencianes de l'Uidós. Thank you.
Sé que recupero una miqueta la Lea. Bueno, imagina que ja s'heu adonat que a l'escenari n'hi havia cares noves, o no tan noves. He ballat amb un tio Gandieta, suposo que el coneixeu. Vos jure que no ha callat en tota la cançó. I si sabereu l'assaig que mos va donar ahir, impossible ballar propet d'ell i no morir-te de la risa, com vam dir en Instagram fa poquet, però és que és cert. Volem fer ara un agraïment especial a la gent de Tavernes, amics del grup que han estat dedicant hores i hores a acompanyar els nostres convidats, també a Suso, el nostre tècnic de so, per tot el temps invertit durant les últimes setmanes perquè no es perdera cap detall de l'essència d'aquest acte. I com no, als nostres músics, vinguts des de Godella, però que per a nosaltres ja són de la Valldigna. A tots ells, un fort aplaudiment. El nostre grup avui acabarà la seva intervenció amb una peça... Ui, que estranyats deuen estar tots pensant. Esta Susana ja s'ha enganyat. Acaba de dir última peça i els ballors no porten els panderos en les mans. Què passarà? Què passarà? Ja ho veureu de si una miqueta. Acabem la nostra intervenció amb la peça per excel·lència més representativa del folclore valencià, la que no hem llevat mai del nostre repertori, la que veiem en els enllaços de balladors i membres del grup. Una peça elegant, que uneix quasi tots els ritmes de la música valenciana. Així ens acomiadem, però no se n'aneu, perquè encara n'hi ha unes quantes sorpresetes. Els deixem amb la xàquera vella. Thank you.
Hem tornat a cantar i a ballar. Hem tornat a cantar i a ballar amb aquestes cançons i ball tan nostres. Però encara ens queda una última sorpresa. La gent de Tavernes que es coneix i ens acompanya sap que el nostre grup sempre tanca les actuacions amb una peça que és molt especial per a nosaltres. Imagineu com d'emocionant serà veure el que va a passar ara, ja que els propers minuts uniran els quatre grups per sempre. Demanem la presència de dues parelles de cada agrupació perquè ens acompanyen ballant el nostre ball preferit. Estem emocionats de poder compartir aquest moment amb tots ells. I avui, per primera vegada, Ibi, Carlet, Castelló i Tavernes ballaran junts el Ball dels Panderos. Thank you.
Abans d'acabar, volem contar-los una anècdota. El 24 d'abril de 2022, el grup de danses Divi i el grup de tavernes van coincidir a la cinquena mostra de folklore organitzada pel grup de danses Alimara de València. Feia molt de temps que volíem que el grup Divi visitara tavernes i tant vam insistir que el president Divi va tindre una idea. Aquell dia a València, Sarri es va acostar a Susana i li va dir: «Vull parlar amb tu. He pensat una cosa i crec que serà memorable». I així van començar les gestions d'un esdeveniment dividit en quatre actes, un en cada poble. Quasi un any després, el 18 de febrer del 2023, es reuniren a Carlet 8 persones, dos de cada grup, per acordar en persona què anaven a fer i com anaven a fer-ho. És per això que avui tots volem donar les gràcies a aquestes persones, perquè gràcies a elles i ells, avui estem ací celebrant la quarta edició de Recuperem Canta i Balla i pensem que mereixen un reconeixement especial. Demanem que pugen a l'escenari del grup de danses Divi, Carlos i Sarri. De l'Associació Cultural El Trencall de Carlet, Maria i Maribel. De l'agrupació folklòrica Els Millars de Castelló, Josep i Noemí. I del grup de balls populars La Vall de Tavernes, Susana i Pura. Gràcies a tots per tantes hores invertides, per tantes reunions, per tanta i tanta paciència i, sobretot, per haver sabut sentar unes bases per a dur a terme un esdeveniment d'aquesta magnitud. Immensa gratitud a tots i a cada un de vosaltres. Gràcies també a totes les persones que han treballat i col·laborat en cada poble. Tècnics de so, dissenyadors gràfics, historiadors i escriptors. Gràcies a tots els ajudants que han acompanyat els grups convidats en cada poble i que han sigut molts i han treballat des de l'anonimat. Gràcies a totes les persones que desinteressadament han fet possible aquests quatre actes. Ells també es mereixen un fort aplaudiment. Com es mereixen la nostra eterna gratitud totes i cadascuna de les persones presents i absents que han mantingut encesa la flama d'esta cultura als nostres pobles. Tots aquells i aquelles que l'han alimentat quan pareixia es podia esvair i perdre així un dels més preuats tresors de la cultura valenciana, que gràcies a ells i a elles arriba avui, més viva que mai, a les mans de les generacions del segle XXI. Ara sí, arribem a la fi de l'acte i per això demanem la presència de tots i cadascun dels balladors, balladores, cantadors, cantadores i sobretot a tots els músics per fer-nos una foto conjunta en record d'aquest acte. Esperem repetir-ho pronte, molt bona nit i llarga vida a la música valenciana. El camí es
era que cal aplegar-se al punt darrer d'un menjar d'octubre. La Marina i la Ribera, la Marina i la Ribera, la Marina i la Ribera. Al Bocaser i a Sira, al Bocaser i a Sira, carcaixem segon i el coll, on tinyen carregant dia. Sorra i Vinaròs, amb boca serem que assira. El Garbí i el Puig Campana, el Garbí i el Puig Campana, el Mongo i el Montcabré, negra, porta gorra i brusa negra i una faixa morena. Tres voltes només va anar el tio Gallà a València, primer quan va entrar en Quintes i en casar-se amb sa femella. La tercera va jugar...